petita conferència xerrada sobre aquest senyor que té aquest nom, que a vegades algú el confon amb un terrorista, perquè a vegades hem dit Osamu Tezuka, però no, és el senyor que va crear el manga. No ben bé és el que va crear el manga, ja ho veurem, però pràcticament podem dir que és una figura essencial dintre del que és el manga, el còmic japonès. Però abans de parlar de Tezuka, hauríem de fer una mica de retrocedir a la història i veure com va evolucionar tot fins a l'aparició d'aquest personatge i després què és el que va fer aquest personatge. Comencem. Tot això us sonarà, són imatges de mangas coneguts o no tan coneguts actualment i tenim el Bola Drac, el Naruto, el Keroro, el Shin-chan. Tots aquests són mangas, són còmics fets al Japó per artistes japonesos i per públic japonès. Aquesta és la meva definició de manga. Còmic realitzat al Japó per autors japonesos i dirigit al seu origen al públic japonès. A partir d'aquí, molts d'aquests còmics s'exporten a Occident, també a altres països d'Orient, a tot el món, i a partir d'aquests còmics es realitzen sèries d'animació que arriben a les televisions, es realitzen videojocs, però és important dir que el manga és còmic, és llibre, és això. Paper, vinyetes, imprès. En 1952, Tezuka, que havia viscut sempre a l'àrea d'Osaka, va decidir mudar-se a Tòquio, la capital, perquè a Osaka la indústria del tema còmics estava estancant molt i en canvi a Tòquio estava creixent i estaven sorgint les primeres revistes per a manga i de manga. Es publicaven revistes per públic infantil i a dintre hi havia històries de còmic que després, quan tenien prou pàgines, es recopilaven en volums. Això és l'embrió del sistema actual del manga. Actualment, tots els mangas, gairebé tots, es publiquen en revistes que són com llistins telefònics, així gruixuts, potser 400 o 500 pàgines, i després es publiquen en volums, es recopilen les històries en volums. Doncs, com anava dient, el 52 es va mudar a Tòquio i es va instal·lar als apartaments Tokiwaso. Era un edifici bastant vetust, xungo, de fusta, amb habitacions molt petites i banys i dutxes i lavabos compartits. A Tezuka realment va viure només, no sé si mig any, no sé si va arribar a l'any en els apartaments Tokiwaso, però el fet que Tezuka anés a viure allà es va convertir en una espècie de far o d'imant per a molts joves creadors o aspirants a creadors de manga que es mudarien a la capital de Tòquio i s'instal·larien en aquests apartaments i es va crear allà com una espècie de... Aquí veiem. Perdó, m'he passat la... Aquestes són les obres, torno a reprendre del Tòquio, són les obres que a la primera època de Tezuka, finals dels 40, principis dels 50, que tenim disponibles editades aquí. Totes aquestes són publicades per Glenn. Aquestes primers tres, Lost World, Men's World i Metropolis, formen part del que s'anomena la trilogia de ciència-ficció de Tezuka. Diu que és una trilogia, però no tenen gaire a veure uns amb els altres. I són molt primitius. I la princesa Caballero és el que hem vist fa un moment, el primer manga per noies. Que anava dient, als apartaments del manga s'hi van anar reunint tot tipus de personatges, de joves autors, que és una mica com si els quatre gats d'aquí, que signaven. Malauradament, potser, com hem dit, per haver treballat tan intensament durant tota la seva vida, va cremar molt ràpid la seva metge i Tezuka va morir l'any 89 a l'edat de 61 anys. Curiosament, va morir només setmanes després que morís l'emperador Hirohito, l'any 89, i si hi ha
els japonesos tenen el calendari organitzat segons els regnes dels emperadors. Per exemple, ara estem a l'any 20 de l'era Heisei. Vol dir que fa 20 anys que l'actual emperador va pujar al poder. En aquell moment, clar, era l'emperador Hirohito, la seva era es deia l'era Showa, que és l'era que va des de l'any 26 fins a l'any 89. Tota la primera època Japó es va militaritzar, es va ficar a la Segona Guerra Mundial, va perdre, però després Showa pels japonesos representa tot el ressorgiment i el creixement industrial i com a país que va col·locar a la seva segona potència mundial en molt pocs anys. I és una època que els japonesos valoren molt, tenen molta nostàlgia per l'època Showa, i justament es mor el Hirohito, amb la qual cosa s'acaba l'era Showa, i setmanes després es mor Tezuka, que és el gran dibuixant de manga de l'era Showa, i en aquest moment els japonesos van adonar que realment s'havia acabat aquella era Showa i començava una cosa nova. Devien ser dies bastant tristos pels japonesos, no? Perquè dos grans, l'emperador que dona nom a l'era i després el gran artista que va influir tant, van morir en molt poc temps de diferència. l'Unicorn, el Leo, Simba, el Sharaku d'una obra que no hem vist, però va ser publicada juntament amb l'Atjac a la mateixa època, i l'Astroboi, que són les grans icones d'Osamu Tezuka. I hem titulat aquesta conferència Tezuka, el déu creador del manga. Els japonesos li diuen manga no kami-sama, el déu del manga. Suposo que ja us heu fet la idea de per què. És el déu del manga perquè aquest senyor va tenir una producció increïble, recopilada en 400 volums d'aquesta mida, en les seves obres completes, i no són completes, o sigui que hi falten coses. Vull dir que potser estem parlant de 150 volums o més. Es tradueix això en 150.000 pàgines escrites i 70 títols d'animació produïts o bé basats en les seves obres, o bé fets per ell o pel seu estudi. També li podem dir el déu del manga perquè va influir moltíssims autors claus en la història d'aquest gènere, com hem vist abans amb la generació dels departaments Tokiwa. També li podem dir el déu del manga perquè va inventar gèneres, o si no els va inventar, els va desenvolupar fins al punt que es van fer gèneres per si sols, com el manga per noies, que fins a aquell moment era molt marginal, i a partir que Tezuka creés la princesa Cavaller es va generalitzar. També li podem dir el déu del manga perquè va saber adaptar-se als temps i no només es va conformar amb revolucionar el manga infantil als anys 40-50, sinó que després als anys 60 i 70 va revolucionar el manga per adults. I també li podem dir el déu del manga perquè va revolucionar el món de l'animació a partir del manga, perquè moltes obres que va adaptar per l'animació estaven basades en obres seves. Va inventar el format actual de les sèries setmanals a 20 minuts. I se sol dir que el manga és el que és actualment precisament perquè hi va haver aquest personatge. A vegades s'exagera una mica i es diu que si Tezuka hagués sigut, per exemple, espanyol, ara no seria Japó el gran país del manga, sinó que seria Espanya. És una mica exagerat dir-ho així, però la influència d'aquest senyor sobre la indústria del còmic és tal que actualment ens ha llegat això. Això és una part d'una botiga de llibres, una llibreria japonesa, és la part de manga, només una part. Veiem el que està a la venda en una llibreria d'allà, normal i corrent. Tenim que Japó és un país rendit als còmics, en gran part gràcies a Tezuka o per culpa de Tezuka, segons com s'ho miri quin prisma. Tenim una indústria enorme al Japó que genera milers de llocs de treball i dona somnis a milions de persones. El manga també ha creat indústries paral·leles a l'entreteniment, com és l'animació, molta d'ella s'ha exportat i la tenim a les nostres teles. Els videojocs, molts dels videojocs són basats en manga. La música, perquè molts músics han sortit a l'estela
de cantar les cançons de les sèries d'animació. I sens dubte, el Tezuka és el déu del manga amb totes les lletres. Cap altre autor de còmics al món es pot comparar amb ell en el que fa producció, qualitat o influència causada. Ningú. Mireu on mireu, ni el de Tintín, ni el de l'Astèrix, ni el Kirby amb els superherois, ningú es pot comparar a Tezuka ni de bon tros. I bé, doncs així acabo la xerrada, passo 5 minutets només. I si teniu alguna pregunteta, doncs no sé si hem de tancar aquesta gent, però si no, doncs podeu fer les preguntes que vulgueu. Gràcies.